en matèria d'habitatge i rehabilitació no tenim totes les competències que voldríem, voldríem tenir-ne més i assumir la plena responsabilitat, però totes les que tenim les pensem exprimir fins a l'última gota. En aquest cas parlem d'una convocatòria inèdita d'ajuts a la rehabilitació, com deia, per la seva quantitat, perquè posem sobre la taula més de 40 milions d'euros d'ajuts públics per millorar el parc d'habitatge de la ciutat. I estic parlant d'una convocatòria anual amb aquests més de 40 milions d'euros que fa el Consorci de l'Habitatge de Barcelona. Amb aquests 40 milions d'euros també es mobilitza, i això hi ha uns estudis oficials independents al respecte, no és un càlcul nostre, però es calcula que d'aquests 40 milions es permet mobilitzar el triple a la inversió privada, a l'entorn d'uns 120 milions, perquè les ajudes públiques només cobreixen una part. En aquest sentit, estem calculant intervenir en uns 15.000 habitatges l'any, i això vol dir arribar a millorar les condicions de vida d'aproximadament unes 38.000 veïnes i veïns de la nostra ciutat. I no només això té un impacte directe en l'habitatge, en les millores de condicions d'habitabilitat, sinó que també té un impacte directe econòmic, en la reactivació econòmica, i aquest era també un dels objectius de mandat, generar llocs de treball en sectors que fossin estratègics per la nostra ciutat. I entre aquests sectors estratègics nosaltres havíem situat sempre la rehabilitació. Doncs bé, els càlculs diuen que d'aquest augment de la política de rehabilitació i la modalitat amb la que s'està desplegant, calculem que aquesta inversió genera al voltant de 3.800 llocs de treball qualificat amb aquesta política de rehabilitació, que també pensem que és un valor important a destacar. Per primer cop, els ajuts de rehabilitació no només aniran condicionats, és a dir, no només obligaran els propietaris a mantenir els llogaters i a que com a mínim s'allarguin els contractes de lloguer 5 anys, que això ja ho havíem anunciat en una mesura anterior, sinó que a més els ajuts a la rehabilitació estaran condicionats a que s'adecuin tots els lloguers de la finca a l'índex de preu, a l'índex de referència dels preus del lloguer. O sigui, qualsevol ajut públic que nosaltres donem en matèria d'habitatge i rehabilitació haurà de ser en finques, en propietats, on els lloguers no superin mai aquell índex de referència del lloguer que hem impulsat conjuntament amb la Generalitat de Catalunya. Per tant, és la primera aplicació concreta de fer, d'incentivar des de lo públic que no hi hagin pujades abusives del lloguer. Nosaltres, com sabeu, no podem condicionar el mercat privat, les pujades del mercat privat del lloguer, i per això estem instant reiteradament al Congrés perquè legisli en aquest sentit, però mentre això no es resol en l'àmbit competencial, que en aquest cas és estatal, nosaltres, en les nostres competències, les utilitzem al màxim per demostrar que efectivament, si hi ha voluntat política, és possible. Si hi ha voluntat política de condicionar que no hi hagin augments del lloguer més enllà del que seria una pujada raonable en funció dels ingressos de la població, és possible fer-ho. Una segona novetat important, a part de la primera utilització concreta de l'índex de referència dels lloguers, és que els ajuts a la rehabilitació es feien de forma genèrica i habitualment el que passava és que no arribaven a qui més els necessitava. És a dir, els ajuts a la rehabilitació, com que sufraguen una part d'aquesta rehabilitació, habitualment arribaven a propietaris que tenien una capacitat adquisitiva i no a les finques més vulnerables amb més necessitats de rehabilitació i amb situacions de complexitat social, econòmica, etc. Aleshores, o fins i tot també per desconeixement, no només per dificultats econòmiques o per complexitat, sinó per desconeixement, per manca de capacitat de gestió, perquè demanar uns ajuts doncs, té uns requeriments burocràtics, no? I si no hi ha un acompanyament, en els casos de més vulnerabilitat és molt fàcil que quedin exclosos. I això és el que venia passant, que la rehabilitació no arribava a qui més la necessitava. I això ara té un canvi radical, perquè aprofitant un programa específic, un dels més importants del Pla de Barris que estem executant a tota la ciutat, en els barris considerats més vulnerables, doncs s'ha fet un estudi amb la Universitat Politècnica, i vull agrair molt als professors, no?, i professores que ens acompanyen
de la universitat, perquè hem fet una feina excel·lent, una feina exhaustiva, per fer un estudi inèdit i absolutament necessari i imprescindible, per fer aquest estudi porta a porta, de veure quines són les finques, no?, amb més complexitat, amb més vulnerabilitats i amb més necessitat de rehabilitació, i veure què és el que feia falta, efectivament, perquè aquestes finques poguessin arribar a tenir aquesta intervenció de rehabilitació que tant necessiten. Aleshores, gràcies a aquest estudi ja estem en marxa i no estem només en fase d'estudi, sinó que ja hem contactat, o sigui, aquest pla ja és una realitat, no és només un programa de futur. Estem treballant amb un total de 225 finques i ja hem signat 85 convenis amb finques d'alta complexitat que necessiten rehabilitació. I ja per acabar, tot això, malauradament he d'acabar habitualment aquestes rodes de premsa d'aquesta manera, però crec que és la nostra obligació. Com estem fent això? Doncs bàsicament amb recursos municipals. És l'Ajuntament qui està fent tot l'esforç d'inversió, tot l'esforç pressupostari. Insisteixo, som l'administració que té menys finançament, amb molta diferència respecte a la Generalitat i a l'Estat, i sabeu que les competències són compartides. Us recordo que el Consorci de l'Habitatge el forma la Generalitat en un 60%, l'Ajuntament de Barcelona un 40%, i en canvi ara mateix en polítiques de rehabilitació l'Ajuntament assumeix un 80% del pressupost i la Generalitat i l'Estat sumats al voltant d'un 20%. És a dir, és el món al revés i ja n'hi ha prou. Necessitem que totes les administracions assumeixin les seves responsabilitats. L'Ajuntament està demostrant que està fent els deures, que està assumint no només les pròpies responsabilitats i competències, sinó que està assumint part del que no estan fent les altres administracions. Però necessitem, és urgent, perquè parlem d'un dret fonamental, necessitem que la Generalitat i l'Estat es posin les piles, prioritzin les polítiques d'habitatge i de rehabilitació i facin la part que els hi toqui. I en aquest sentit, doncs, recordar que ahir mateix vaig estar al Congrés dels Diputats precisament perquè un dels principals temes que tenim a la ciutat, a totes les grans ciutats, és l'accés a l'habitatge en règim de lloguer, i ara mateix estem vivint una nova onada especulativa que està provocant augments absolutament abusius dels preus dels lloguers. Això és una prioritat per a aquesta ciutat i per moltes altres. Estem treballant en xarxa, en Madrid, en València, en Saragossa, i farem tota la pressió que calgui, farem tota la incidència que calgui, perquè necessitem que efectivament el Congrés tramiti la possibilitat que hi ha ara mateix sobre la mesa del Congrés d'una reforma de la llei d'arrendaments urbans per donar més estabilitat, allargant la durada dels contractes i per posar límits als augments dels preus del lloguer.